El prevere Llorenç Olives Galmés del grup folclòric Sant Isidre i el Penya Orient Ciutadella van ser guardonats ahir amb els Fabiols d'Argent. Una distinció amb la qual el casino de 7 de gener premia els ciutadellencs de l'any. A més, els voluntaris a Menorca Som Refugiats, el pintor Marc Jesús Vives i el club d'escacs de Cercle Artístic van guanyar els Fabiols de bronze. El jurat dels premis, que s'organitzen des de fa 45 edicions, estava format per membres del casino. De 7 de gener, antics guardonats i mitjans de comunicació entre ells i Vedres. L'objectiu és recolzar els ciutadans que fan un esforç i donar-los premiats. Per això, tot un honor i tot un privilegi. Era una cosa totalment inesperada, me va venir de nou i molt ben rebuda. Ha estat una sorpresa molt gran, perquè els escacs no és un esport massa difós i, a més, nosaltres jugàvem escacs per correspondència, que encara és més desconegut.